Des de dissabte passat, les línies regionals de tren ofereixen ja el seu horari de servei habitual previ a la pandèmia. Aquesta mesura s'ha pres de forma coordinada amb el titular del servei, Rodalies de Catalunya, i segueix els paràmetres marcats per les autoritats. Aquest increment de l'oferta, que actualment era del 50%, coincideix amb els canvis permesos en quant a la mobilitat de les persones i se suma a la programació que ja es va restablir a les principals línies de Rodalies de Barcelona. Els usuaris del servei ferroviari poden consultar els horaris i itineraris a través dels webs rodaliesdecatalunya.cat i renfe.com, així com les apps Rodalies i Renfe Cercanías.